Les monges jerònimes són la institució religiosa més antiga d'Inca. Arribaren al 1530 i des de llavors han format part de la nostra ciutat. El convent de Sant Bartomeu, on encara hi resideixen, ha estat i és un lloc molt estimat per tots els inquers. La seva comunitat ha tingut cura durant segles d'un patrimoni artístic i arquitectònic de valor incalculable que encara conserven. Ara, el coneixement d'aquest patrimoni es potencia gràcies a l'obertura més extensa d'un museu que pot ser visitat. A això se li ha de sumar la fama estesa per tot Mallorca per la vida i virtuts de la venerable Sor Clara Andreu, que va viure en aquest convent. Quan fa 500 anys el jurat demanaren que venguessin les monges jerònimes a Inca, ho feren amb la intenció de que duguessin a terme el missatge de Sant Jerònim. Conèixer Jesucrist a través de la paraula, donar-lo a conèixer als germans i servir-lo a ell. O sigui, servir amb amor a Jesucrist i servir als germans. Jo crec que aquests 500 anys han estat un servici per Inca donant testimoni d'aquest Jesucrist. Jo crec que les monges tancades són una institució a Inca, 500 anys quasi d'aquesta presència, encara que van estar 4 anys en el Puig d'Inca i els altres aquí dalt, sempre ha estat un lloc d'acolliment, un lloc de pregària, crec que la gent els estima i que també les monges estimen el poble d'Inca. Jo els conec des que era el lot petit i sempre que venc aquí estic content de recordar la meva infància i sempre he trobat gent que puja a veure-les. Per Inca crec que les monges jerònimes del monestir de Sant Bartomeu suposen molt, suposen religió, suposen art, suposen cultura i sobretot suposen història i allò que avui en dia no està de moda suposen silenci. Les monges tancades representen una Inca, sobretot com he dit, religiosa, en el fons també cultural i artística. Sense les monges tancades, les monges jerònimes, Inca no seria l'Inca que és. Encara són els restes ben vius d'una religiositat i d'una esperança que tenim que Inca sigui de cada dia millor.